Fa tot just un mes que la ciutat de Lleida s'adheria a la declaració d'emergència climàtica i fa una setmana que s'ha implantat una de les principals mesures per afavorir la transició d'energies fòssils convencionals cap a energies renovables. S'ha aprovat una bonificació de fins al 50% de l'impost de béns immobles per a finançar el cost d'instal·lacions fotovoltaiques. És així com des del consistori lleidatà es vol promoure la instal·lació de panells solars en domicilis particulars, als teulats d'edificis municipals i en terrenys de propietat pública. És un principi molt bàsic de l'energia solar, no? Si la tenim que ficar en camps on ara mateix es conrea blat, préssecs o la pera de Lleida, ens estem carregant el medi ambient una altra vegada. El que volem nosaltres és ficar-ho a les teulades. És espai inutilitzat, hi ha estudis que demostren que tenim més teulades que l'energia que necessitem al global d'Espanya. Llavors nosaltres anem a atacar les teulades i el que volem és, sempre que sigui possible, fer-ho sobre una teulada. I és que en els darrers anys la demanda d'aquest tipus de sistema energètic ha crescut exponencialment. Això ha provocat la reducció de fins a un 70% del cost d'instal·lació. En qualsevol casa unifamiliar ens representa un estalvi d'aproximadament el 50% de la factura. Són inversions relativament petites, d'entre 3.500 i 5.000 euros, amb tot inclòs permisos, instal·lació i demés. I aquesta és una inversió que s'amortitza en aproximadament uns 7 anys, o en termes d'inversió és una inversió que ens surt al 15% aproximadament. Arreu de la província de Lleida, tot just 200 domicilis particulars tenen ja instal·lades plaques solars fotovoltaiques.